Oh, perdoni, aquí no s'hi pot passar, senyor. Oh! Es pot saber qui ets, tu? Però què passa ara? És el meu amo, el Dormà, que et vol passar aquest do a casa. Un do? Recorda que anhelaves aquell poder que vas oferir a l'Èdigo. I això és tot? Per obtenir-lo, primer hauràs de jurar fidelitat a l'Ord Mam. Per sempre més. Cap problema. És el monstre, ja volia. Deixa'm tenir el poder. Què haig de fer ara? Això d'aquí és un fill. És un organisme viu que s'ha d'unir a un altre ésser per poder existir. En aquest cas tu. I llavors podré ser com el Brock? Una cosa molt semblant, però diferent, tan diferent com tu, Winston Brock. Un cop units reflexaràs l'odi que tens per la humanitat i el teu gust per la destrucció. Ara ja és meu. No, ella et posseirà a tu. No, va. A què estàs esperant? Vinga, entra dins meu, soc tot teu. Tu i jo junts farem matances per tot arreu. Matances. Aquest nom m'agrada força. Has promès fer una matança i el que tindràs és matança. Què és això? Tu? Què ha passat? Qui som jo? Matança!